Hola a tothom! Som a la setmana del cicle de cuina, de l'horta a l'olla, de l'escola a casa. Us presentarem 5 menús diferents, amb plats de temporada, deliciosos i molt senzills de fer, de la mà d'una dels cuiners o cuineres de les diferents escoles del XAMEC, la xarxa agroecològica de menjadors escolars de Catalunya. Seran menús equilibrats, amb tots els nutrients saludables, bons, i també sostenibles. Aquest cicle de cuina virtual s'acabarà amb una demostració en viu el 25 d'octubre. Atents perquè sortejaran unes entrades durant les emissions d'aquests diferents vídeos d'aquesta setmana. Esteu preparats? Doncs vinga, comencem! Avui començarem amb en Marc, cuiner de l'escola St. Paul's School. Ens cuinarà de primer un arrossejat de fideus amb verduretes d'estiu i de segon una truita d'espinacs acompanyada d'amanida d'enciam amb cogombre i llavors. Anem preparant tots els ingredients de temporada i ben frescos. En Marc m'ha comentat que els ous a l'escola normalment els hi porta l'Alejandro, com també tots els altres productes de pagesos i pageses d'aquí a prop. Ja ho sabeu, del camp a l'escola. Esteu preparats? Hola a tots i a totes! Avui us explicaré a cuinar un menú de dilluns equilibrat, deliciós i senzill per a fer amb els infants. Veniu, us ensenyo els ingredients. Aquí tenim els fideus, els farem arrossejats amb una paella, amb una mica d'oli. Després tallarem la ceba, una pastanaga, carbassó i una mica pebrot. De segon plat farem una truita amb ous, espinacs que tallarem i saltejarem, amb enciam meravella i enciam fulla de roure, amb una mica de cogombre i amb unes llavors que serien pipes de girassol i carabassa, llavors de chia. Per a fer l'arrossejat de fideus posem una paella, un xic d'oli i saltegem els fideus per a donar-los color. Un cop tinguem color els apartem que no se'ns cremin. Tallem la ceba, tallem la pastanaga a deuets petits, tallem el carbassó i la mica de pebrot. I amb una paella amb oli ho anem sofregint tot. Un cop tinguem sofregit totes les verduretes, les apartem. Tindrem un caldo de verdures, posarem els fideus a la paella un altre cop i posarem el sofregit i mullarem amb l'aigua del caldo de verdures. Anirem remenant a poc que no es cremin els fideus i anar ficant l'aigua al caldo suficient perquè es quedin cuits bé els fideus. Agafem els espinacs i els tallem, la fulla només, no volem els troncs. Amb una paella amb una mica d'oli, saltegem les fulles dels espinacs. Un cop en tinguem, agafem els 2 ous i els batem per incorporar els fulls dels espinacs i fer-hi la truita. Per un altre cantó, agafarem les fulles de meravella i la fulla de roure. Un cop netes, les tallarem i les ficarem en un bol. Agafarem el cogombre, el pelarem i el tallarem a deuets finets per barrejar amb les fulles d'enciam. I per últim, amb una paella, torrarem una mica dels llavors, la pipa de carabassa, la pipa de girassol, la chia i el lli. I un cop servim el plat, hi posarem les llavors per sobre.